Vallès. I a la taula del costat tenim... Bon revés, Albert Arco. Molt bé, bon punt. Ha sumat el primer punt, guanya 1-0 el Valladolid. Punt aconseguit per... Esperem que els tres equips catalans... Bons a 10. Bona resta, ara... Finalment 13-11. Primers de grup i 3 demà al matí entre els que han sopat. I aquí tenim Albert Arcos. 3-0, no ha començat massa encertat a l'Albert Arcos. Ha jugat tota la lliga regular amb un jugador estranger i avui no ha vingut, cosa que... 6-4, parcial de 6-1 a favor d'Albert Arcos, que havia començat, doncs, una mica fluix. Llàstima, aquest bloqueig de revés en paral·lel ha estat a punt de sorprendre... Llàstima. 5-5. Bon servei i Albert Arcos ha pivotat de dreta. I 11-9. 4 punts consecutius del jugador del Gasteiz, que forcen de nou el 5-7. Dos a zero. Havia aconseguit molts punts amb el servei Albert Arcos. I el... Llàstima, estava ben atacat per Albert Arcos, el que passa que ha atacat molt a la pala del contra. I 6-5, a la contra no ha estat encertat Albert Arcos. Albert Arcos ha jugat curt perquè no pogués atacar Lucas Tojal i li ha quedat una bola mal servei i mala arrestada del... Aquí, després d'un... No gran servei el joc que ha intentat arriscar massa el bloqueig d'Albert Arcos. La resta estava bé intentada. Amb aquesta entrada de revés, Lucas Tojal ha fet molt de mal durant tot el partit. Bé, ben defensat i ha acabat amb un tospin de revés. Paral·lel, Albert Arcos, 9-8. Intentat fer un servei perquè no ataqués Lucas Tojal. No ha pogut ser. Salvada, Albert Arcos, bona restada de revés. De revés. Una cap a la dreta, una cap al revés, salvant les dues pilotes de partit. El Gasteiz es pensava que sortiria llarg i podria atacar i finalment la pilota ha fet un segon. Llàstima, ha aconseguit atacar de dreta, però un altre cop molt a la pala del contrincant, que només ha hagut de... Bona restada ara de Lucas Tojal. Ha fet un flip de revés. Bona salvada, de nou Lucas Tojal ha intentat fer un servei llarg. Que no ha sortit. Tornem aquí, no ha tingut sort amb el servei. A veure, Arcos, aquests serveis, el segon bot va molt a la línia, que compliquen... El jugador del Gasteiz ha restat la pilota. Llàstima, ha fet un servei ràpid. Ara està tranquil, tranquil. Així ha salvat dues pilotes de partit abans d'Albert Arcos, restant de... 16-15, a punt d'Albert Arcos. Ara s'ha volgut jugar en revés, que potser no feia falta tan fort. 16-16. Ara ha restat bé Lucas Tojal, ha provocat que Albert Arcos no pogués entrar gaire fort. Ara l'àrbitre ha posat... Que m'ha 18-17 aquí està. Punt pel Gasteiz, 19-17. Llàstima, Albert Arcos ha disposat de diverses pilotes de partit.